Diumenge va acabar una de les grans cites esportives de l'any, el Mundial d'Atletisme, marcat per imatges com aquestes, les d'atletes corrent de matinada per evitar les altes temperatures que fan de dia a Doha. Les condicions, tot i córrer de nit, tampoc no eren precisament les millors. Mentrestant, a l'estadi, sostre tancat, aire condicionat i, més aviat, pocs espectadors, sobretot els primers dies, a la grada. Malgrat tot, els responsables de la Federació Internacional ho han qualificat d'èxit total. It is pretty clear to us that on athlete performance, this is the best World Championships that we've ever had. The biggest lesson for this one is to see the fan really of the sport is increasing, and this is very important. Esther Guerrero, atleta de 1500, semifinalista en aquest Mundial, benvinguda. Moltes gràcies. Quin ambient et vas trobar quan vas córrer a l'Estadi Califa? Doncs la veritat és que jo vaig participar a la segona part del Mundial i l'ambient va ser espectacular. Era el meu tercer Mundial, jo havia estat a Xina el 2015 i a Londres el 2017, i la veritat és que el puc comparar perfectament, els voluntaris, l'organització, tothom va ser superagradable, les condicions per mi a la pista van ser espectaculars, no vaig passar calor en cap moment, vaig sortir de l'autobús a l'hotel, de l'hotel a l'autobús, de l'autobús a la pista coberta per escalfar i d'allà dintre l'estadi on les condicions eren de 22-23 graus. Hi havia l'aire condicionat. Aire condicionat a tots els llocs, per això ara tinc el coll com el tinc, però molt bé, la meva experiència, doncs, molt bona. Competint, en aquest cas, a sostre tancat, sense tocar gairebé el clima exterior de Doha, cosa que no pot dir la Marta Galimany, maratoniana. Què tal? Benvinguda. Hola. En aquest cas, vas haver de competir en una marató que començava a la mitjanit, una cosa absolutament estranya per als atletes d'elit com tu. Com va ser competir en aquestes condicions? Corrent de matinada i, tot i així, amb una calor important. Sí, clar, allà a Doha, doncs, córrer al migdia és impossible en aquestes èpoques de l'any, i llavors van decidir fer la marató a les 12 de la nit. Bé, doncs, nosaltres aquí ja havíem intentat adaptar el cos a córrer en aquestes hores i intentar també adaptar el cos a córrer en calor, però, evidentment, la calor que tenim aquí, doncs, no es pot ni comparar a la que hi ha allà. I, bé, realment, doncs, eren unes condicions dures. Es va veure, doncs, que moltes atletes van haver de retirar-se. Havies de regular bé el ritme i bé, era una marató diferent a totes les viscudes fins ara, però bé. Eduard Soler, investigador del CIDOB, gràcies també per venir al programa. Què en treu Qatar d'acollir esdeveniments com aquest o com la pròxima gran cita que serà el Mundial de Futbol d'aquí a 3 anys? Bé, és un element central dins de la seva política exterior. Cal entendre que Qatar és un país molt petit, rodejat de grans països, amb recursos molt més importants a nivell de població o exèrcit. Pensem sobretot a Aràbia Saudí a un costat, Iran a l'altra banda del mar, i per tant, Qatar el que ha buscat és ser diferent, singularitzar-se, tenir veu pròpia, connectar-se internacionalment, també per no dependre tant d'aquests dos veïns, i això ho ha fet amb l'esport, però també ho ha fet a nivell educatiu, intentant ser seu de grans institucions educatives de prestigi, especialment subseus d'universitats nord-americanes, i també ho ha fet creant mitjans de comunicació. El Jazeera és un element que tothom associa a Qatar, i això és una cosa que no és nova. Ja ens anem des de mitjans dels 90 fins ara, forma part d'una política que ha tingut Qatar, que ha sigut coherent i consistent en aquest sentit. El Mundial de Futbol segurament és vist com, diguem-ne, l'eclosió d'aquesta aposta, i això també ha generat moltes enveges a la regió. No és l'element principal, però és un dels elements que també explica la inquina, el malestar que tenen alguns dels veïns respecte a Qatar, especialment els grans, Aràbia Saudí i els Emirats, també. Són esdeveniments que ha aconseguit amb una gran inversió de diners, i en aquest sentit, Marta, Esther, no sé a nivell organitzatiu com han funcionat les coses. Jo crec que ha funcionat molt bé, que tant els voluntaris com els organitzadors han estat a sobre dels atletes per qualsevol necessitat que tinguéssim. La sensació és que estaven molt pendents de nosaltres, ajudant-nos en tot, i jo crec que ha funcionat molt bé. Us heu sentit ben tractades com a atletes en aquest esdeveniment? Ho dic perquè havíeu de competir en condicions que no eren les normals. Les maratonianes corrent de matinada i les que corríeu a la pista en un estadi climatitzat i que ja veiem que t'ha deixat després uns graus de febre. Jo crec que la imatge que ens emportem del país, tant meva com la Marta, per les converses que hem tingut, és molt positiva. La gent, això ens ha ajudat en tot moment, els voluntaris ens donaven tot el que necessitàvem, i jo crec que això, que el país té molt bona intenció i que ha posat sobre la taula tots els recursos que ells han tingut perquè el Mundial fos tan espectacular, sobretot al final,
com ha sigut, han omplert l'estadi les últimes jornades, l'ambient ha sigut espectacular, el públic, els voluntaris ens ha proporcionat tot el que necessitàvem i jo crec que ens en portem un bon record. Quin treu més, Eduard, d'aquests esdeveniments? És el país que ho acull pel que guanya en imatge o és l'esport pel que li suposa associar-se, en aquest cas, als petrodòlars? Se suposa que tots dos. És a dir, aquí són tots dos que es busquen i es troben les federacions esportives que busquen no només Qatar, qualsevol país que tingui els instruments necessaris per invertir en posar tot el que cal, la infraestructura que cal per tenir èxit en aquest tipus d'esdeveniments, i, evidentment, Qatar o qualsevol altre país que el que busca és fer-se una imatge de marca. Ja he explicat que Qatar ha buscat aquesta idea de projectar connectivitat, elements del que en relacions internacionals en diem soft power, el poder tou. Ells no es poden singularitzar per un exèrcit molt fort, no? S'han de singularitzar per altres coses, doncs ho fan per aquí. I l'esport segurament és un dels elements més amables, no? I dona certa modernitat, també. Dona modernitat, dona connexió, també els hi permet engrescar a la gent jove del país, no? I això, bueno, ho estan fent, els hi està funcionant bé, i Qatar és un país també que en els últims anys ha patit situacions difícils, és a dir, fa 2 anys i pocs mesos, Aràbia Saudí, els Emirats i Egipte li van imposar un boicot, i això va fer que es generés un esperit de resistència dins del sistema de la Casa Reial, però també dins del país, de resistir. Ha donat una certa lògica d'orgull d'haver sigut capaç de resistir a aquest boicot, i per tant, el fet que hagin pogut dur a terme aquests mundials d'atletisme també reforça aquesta narrativa de resistència del sistema, del règim qatarí. Ens en sortirem, no? Esther, hi va haver una companya teva, en aquest cas de la selecció espanyola, que competia també en els 1500, Marta Pérez, que va ser molt dura i se'n va fer ressò a la premsa d'aquí a l'hora de valorar que es fessin els mundials a Qatar. I deia, literalment, no sé què hi fem aquí, concretament parlava de la dificultat per inspirar les dones de Qatar. No sé si això ha estat un tema que heu conversat entre els atletes de la selecció espanyola o inclús d'altres països. A veure, sí que és veritat que en el públic hi havia molt de públic, però la majoria eren homes. En aquest sentit, doncs, clar, nosaltres com a esportistes, doncs, ens agrada, doncs, ser un exemple, que la gent es fixi en nosaltres, i lògicament som noies i ens agradaria, doncs, que les noies d'allà també poguessin tenir la llibertat d'escollir el que fan. Llavors, jo crec que el fet de que es porti un mundial allà, que nosaltres puguem competir allà, també és, doncs, un punt d'inici perquè es trenquin barreres i perquè sigui, doncs, com l'esport més globalitzat i es comenci, doncs, a poder practicar. Jo crec que això ja s'està fent. De fet, hi ha atletes qatarines que estan participant en mundials i, doncs, a poc a poc, doncs, anem trencant mites i aconseguint, doncs, el que vol i el que està explicant, de que Qatar es doni a veure en tot el món, no només en la presència masculina, sinó... Vosaltres accepteu aquest paper, Marta? O creieu que, com a esportistes, això és una feina que han de fer des d'altres estaments i que no us correspon a vosaltres exportar aquests valors o intentar també promoure, en aquest cas, l'esport en un país com Qatar? Jo crec que tot ajuda i que si el país, doncs, està disposat a acollir un mundial, doncs que per mi sí que som exemple de que per les dones, doncs, et puguin anar aprenent exemple i al final, doncs, també hi ha sortint, com diu l'Esther, doncs, atletes qataris, noies, i que és un punt d'inflexió que el país s'obri i que a poc, doncs, vagin apareixent més atletes. Pot acabar passant, això, també. En aquest cas hi havia representants de més de 200 països de tot el món, Eduard, en un país com Qatar. Això pot fer que la societat vegi també altres maneres de ser, altres maneres de fer, i que pugui ajudar a algun canvi o algun progrés social? A veure, també cal dir que Qatar no és un país especialment tancat en si mateix. És a dir, això no és una primícia. Hi ha hagut molt, ja dic, és una política consistent d'intentar aportar tot aquest tipus de aconteixements. Jo crec que més que intentar incidir sobre la pròpia societat, el que es vol incidir és sobre aquesta imatge de marca internacional, d'acceptabilitat,
de prestigi de Qatar, entenem que això és el que el pot fer diferent als seus veïns. No crec que l'objectiu sigui el de modernitzar la societat. És una marca que ha tingut, però, un punt feble. En els darrers anys hi ha hagut moltes crítiques per les condicions en què treballen els treballadors sovint estrangers que fan els estadis, no només el d'aquest Mundial d'Atletisme, sinó sobretot els del Mundial de Futbol. Amnistia Internacional ha arribat a parlar gairebé de condicions d'esclavatge. Això és una situació, la de les condicions laborals, especialment dels treballadors poc qualificats, que no és específica només de Qatar, sinó que és la pràctica habitual als països del Golf. És com un sistema que ells en diuen com de mentoria o d'adopció del treballador, que fa que l'empresa tingui unes potestats de control sobre el treballador molt més altes de les que tindríem a Europa o a qualsevol altre lloc del món, fins al punt d'allò que et poden requisar el passaport, poden autoritzar si pots tornar o no al teu país. És a dir, l'empresa té molt poder sobre tu. Això és un element, juntament amb grans nivells de desigualtat a nivell salarial, etcètera, que s'ha denunciat no només a Qatar, sinó a tots els països de l'entorn. Aquí el que cal entendre és que tenim dos tipus de pressió o d'intents de fer pressió sobre Qatar. Aquells que genuïnament tenen com a objectiu millorar les condicions salarials i les condicions dels treballadors. Aquests veuen, fins i tot en el fet que Qatar vulgui dur a terme un esdeveniment esportiu d'aquestes característiques, l'element que els pot fer possible fer pressió suficient com perquè canviïn la normativa laboral i que, per tant, de cara al Mundial de Futbol i de cara al futur, els treballadors a Qatar visquin molt millor. També s'ha de dir que el boicot que van tenir arrel d'Aràbia Saudí també ha fet que ells volguessin premiar els treballadors que s'havien quedat i les condicions han millorat. I després tenim un altre tipus de lobby, no?, anticatarí, que no està genuïnament interessat en els drets laborals, sinó que més aviat entra en aquestes lògiques de rivalitat geopolítica. I, per tant, en la mesura en què estic dient que, per exemple, que Qatar i Aràbia Saudí estan en pols oposats, cal entendre que tots els altres petrodòlars, els petrodòlars saudis o d'Emirats, també estan interessats a construir campanyes negatives respecte a Qatar. Això és una lluita en què tots dos estan plenament actius i, per tant, cal destriar i cal saber entendre quina és la intencionalitat que hi ha darrere d'aquestes campanyes. N'hi ha que són genuïnament interessats en els drets dels treballadors i estan començant a aconseguir, no prou, però estan començant a aconseguir millores, i n'hi ha d'altres que són pura geopolítica. I Qatar hi fa la seva, també s'ha associat, entre altres, en els darrers anys, amb el Futbol Club Barcelona, entre d'altres. Marta Ester, creieu que veurem uns Jocs Olímpics a Qatar i ho veuríeu bé? No ho sé. Això ho ha de dir el Comitè Internacional, sí. No nosaltres. Us heu quedat i era una altra manera de preguntar-ho. Bueno, no em faria res tornar-hi, però bueno, també t'agrada viatjar i conèixer altres realitats. L'any que ve el Japó, Jocs Olímpics a Tòquio 2020. Suposo que ara ja és el gran objectiu, no? Sí, ara ja és l'objectiu. Passat ja a Doha, doncs ens centrarem en aquesta nova temporada i intentar arribar als Jocs. Molt bé, doncs Ester Guerrero, Marta Galimany, molta sort per aquesta nova temporada que culminarà amb aquests Jocs Olímpics. Eduard Soler, del CIDOC, gràcies també per venir als matins de TV3. Ho deixem aquí, comença el Planta Baixa. Demà...